Hola a tothom i benvinguts a l'últim partit de la fase de grups del grup B. És aquest Inter de Copecchi contra el Newcastle d'Enquena, que pot suposar que si guanya Enquena, amb aquests 6 punts que sumarà, superi Andruli, que acabi tercer de la fase de grups, també quedaria eliminat, però més ben posicionat. I si guanya el Cope, en canvi, superarà Enquena i no serà l'últim del grup, però a la zona alta tot quedaria igual, amb Borja i Encanto classificats amb 7 punts després d'aquest partit tan injust que hem viscut pel quadre gironí d'Andrúlic, que de moment és tercer amb 5 punts. Veurem què passa en aquest partit, un palet més intrascendent. No m'hi jugo la pell. Puta Canto. Aniré colant-ho cada partit, crec. Però què hi farem? En fi, aviam, Copecchi, si et pots treure mal sabor de boca després de 2 empats i una derrota, un empat que a més t'arribava al minut 90, pràcticament, quan semblava que et podia sumar 3 punts i tenir opcions de classificació. Aviam, si avui et pots redimir una miqueta. Ara veurem els 11 dels equips. Justament aquí tenim el de l'Inter d'en Copecchi, amb Courtois al capità a la porteria, defensa 3 en Cancelo, De Vrij i Chilwell a la defensa, el P3 segueix sent Barnes, tenim a Silva i Rafinha a les bandes, a Lata i a Lozano, Sterling juga per dins però el FIFA és idiota, i Giroud amb Lautaro Martínez. Nadal i Lukaku són igual de dolents últimament, Lautaro i Lukaku. Oblak és el porter del Newcastle, disculpeu, defensa 3 amb Belustondo, Upamecano i Davies. Després al mig del camp, 5 comes, Pedri i Papu Gómez per dins, Almirón i Havers a les bandes, i per dins Dani Olmo, i davant seu Isaac i Xic. Veurem què passa en aquest partit, que començarà ara amb el Cope posant la pilota en joc. La rep Giroud per Lautaro, Lautaro de nou per Giroud. I de nou Lautaro, l'argentí, enrere per Chilwell. Minut 3, de moment la possessió és per l'Inter. Lautaro busca a Lozano, Lozano retalla, molt bé el del Nàpols, pilota per Sterling, aquest és de nou Lautaro per Lozano. El Xuki s'equivoca en l'entrega, refusa Pedri, l'agafa Sterling, busca Giroud, Giroud de taló per Lautaro, que no pot carregar la cama, talla Davies. Davies però no supera a Rafinha i acaba arribant la pilota, Giroud, que faig un bon fluix, l'agafa Oblak. Oblak, el porter de l'Atlètic de Madrid, la deixa curt per Upamecano, el francès l'entrega a Pedri. El jugador del Barça fa un control massa llarg, li roba la cartera, Joao Cancelo, el portuguès per Giroud. Atenció al màxim golejador de la selecció francesa, la deixa per Lozano, el mexicà, podria entrar a l'àrea, ho fa, s'equivoca en l'entrega, molt bé, Moy Gómez. Abans he dit Papu Gómez, és Moy Gómez, no em feu cas. És que hi ha molts Gómez, tio, si no em foten el nom. La recupera Lozano, l'Inter és qui té la pilota, de moment és el que proposa més, però tot i les arribades no hi ha hagut cap xut després d'un quart d'hora. Lautaro és qui té la pilota, podria entregar-la a Giroud, Giroud de nou per Lautaro, que carrega la cama, quina apurada d'Oblak! Molt bona intervenció del porter per refusar a corna aquest xut de Lautaro Martínez, potentíssim, ha passat entre les cames d'Upamecano, i mare meva, quina merda de samarreta del Newcastle, que té els números en blanc quan la samarreta és blanca. Newcastle, fill meu, a què jugues? Incomprensible aquí el disseny d'aquesta gent, què? Joder, jo tinc una samarreta del Newcastle i està molt més guapa. Atenció amb el córrer, que picarà Rafinha, el brasiler, per Sterling. El jugador d'Anglaterra la pica, la treu Havers, el rebot per Sterling dins de l'àrea, Lozano, corna una altra vegada. Minut 20, només ataca l'Inter, el Newcastle, que s'ha desinflat. Només va aconseguir guanyar-nos a nosaltres i condemnar-nos a l'eliminació en un partit injustíssim amb aquell gol amb putes mans d'Upamecano, és que de debò, que injust ha sigut el FIFA amb mi, perquè després dieu que faig trampes, quins collons. La picarà Rafinha, de nou en curt per Sterling, el jugador anglès l'aixeca, la rematada, Oblak a corna! L'ha tornat a tenir l'Inter, ho ha tornat a evitar el mateix de sempre. El millor porter de les últimes temporades, l'eslové Jan Oblak, l'envia a corna. De les últimes temporades, tot i que aquest any l'Atlètic de Madrid ja no és el que era. Rafinha de nou en curt per Sterling. Sterling l'aixeca de cullera, la refusa Giroud. No, Giroud amb el cap. La pilota arriba a Rafinha. Veu com li roba la pilota el xec Patrick Schick. I atenció que Sterling té molèsties i mentrestant Rafinha parla amb l'àrbitre perquè ha fet una falta que no li costa la groga, és falta que servirà a Lustondo, el Newcastle,
tindrà finalment l'oportunitat de conduir la pilota una mica. De moment, el Stondo fa una entrega lamentable al Mirón, que l'envia per Moi Gómez. Creu el Newcastle per primera vegada al mig del camp. Atenció en Patrick Schick, el de República Checa la té. La condueix cap a endavant, l'acaba tallant Joao Cancelo, aquest passe cap a Isaac. La té novament l'Inter. Sterling per Lautaro i Lautaro la remena. Intenta fer un passe que talla Aritz de Lustondo. El Mirón la lluita, la deixa per Pedri. El del Barça amb l'esquerra busca a Havertz, de nou Pedri, per Isaac. Isaac, el suec, per Havertz, davant seu Joao Cancelo. Prova el centre que talla De Vrij, molt bé el central de l'Inter. De nou per Joao Cancelo. El portuguès l'espera, l'aguanta. Veu a Silva, Silva per Sterling. Sterling gairebé fent de pivot, baixant a rebre molt avall i pressionat, a punt de perdre. Finalment l'envia a Rafinha. El del Barça avança metres, davant seu Pedri, veu com se l'emporta el seu company d'equip, Lautaro, la deixa per Giroud, Giroud pot xutar des d'aquí, Oblak un altre cop, la pilota no surt a corna, la treu Davis, la baja, la envia cap al Mirón, no sé quin cony de verd volia posar, estic una mica espès. I aquest és Lozano, és que encara no supera l'eliminació de debò, tio, puto cantonada, com puc haver fotut 8 xuts? He xutat més que ningú en aquests partits que portem o què? No, crec que el Turbo fot 12 o 14 xuts l'altre dia. En fi, Isaac, a la punta dreta per al Mirón. Que injusta és la vida. El Mirón, el paraguaià per Xic, aquest per Isaac, Isaac per Olmo. Són dins de l'àrea! Gol, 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 gol de Dani Olmo abans del descans. Que injusta és el FIFA. Només ha atacat l'Inter i a la primera que té el conjunt visitant la fot a dins. Furbo és Furbo, em sap greu, Kopecky, gol de Dani Olmo. Que s'assenyala el set de la samarreta que no es veu perquè el disseny d'aquesta samarreta del Newcastle és lamentable. Com estava sent lamentable el plantejament del conjunt anglès, però amb una oportunitat n'ha tingut prou per batre a Courtois. 0-1, minut 45, gol de Dani Olmo quan estàvem a punt d'arribar al descans. Justament ara l'àrbitre assenyala el camí de vestidors i en Kopecky que es deu estar arrencant els cabells. Mare meva, tio, perquè quants xuts es fot? 5 xuts, és que em sap molt de greu, Kopecky. 57% de possessió amb 5 xuts, tota l'estona estan a la frontal, corners, no sé què. I a la primera que tenen aquests, pam. Doncs aviam què passarà en aquesta segona part des de San Siro. De moment Patrick Schick és qui la condueix, la deixa per Havertz a la punta esquerra. Avança metres l'alemany. L'envia ara per enrere per Olmo, el golejador, la baixa amb qualitat. Patrick Schick la rep, la deixa per Isaac, el suec, de nou per Patrick Schick, que no pot superar Chilwell. Ve Chilwell i atenció ara que la deixa per Silva, aquest per Barnes, li posa difícil, l'entrega Barnes un altre cop. Pobre home, Lozano, de nou per Barnes, tres pilotes que ha tocat Barnes, totes en el mateix lloc. De Vrij la té ara i busca Lozano, Lozano gira i busca endavant a Lautaro Martínez, aquest per Giroud, vinga Lautaro, de taló per Giroud. Giroud avança metres, protegint ben el cos, la deixa Pachuki Lozano, aquest és Lautaro, obre-la a la dreta que tens a Rafinha, Lozano veu a Rafinha, ara sí, pot xutar, gol, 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 quin golaç de Rafinha, al minut 57 m'estava ja desesperant perquè estava solíssim, no li passaven la pilota, però finalment li ha arribat l'esfèrica, se l'ha preparada i patapam, carrega la cama dreta, molt lluny de la zona d'Oblak, tot i que ha entrat una mica centrada. Això vol dir que finalment han enxampat, descol·locat el porter eslové. 1-1, empat a l'Inter d'en Kopecky, gol de Rafinha, que seguirà dient que no fa res de la realitat, però mira, un golet en el Lloia Fifero no està malament. Empat a 1, minut 57, queda poc més de mitja hora. Veurem si això acaba també en empat a 1. En aquesta jornada crec que tot està empatant. Mare meva, quina jugada de Xic, se'n va de 3 homes, encara la té Xic. El Txec la reguanta. Reguanta, mare meva, Joan. Pilota finalment per Pedri. Aquest és Isaac. Isaac, a la punta esquerra. Prova en centre. La baixa Xic, no. Ha provat una rematada amb el cap des de molt lluny. L'agafa Courtois. Courtois per De Vrij. Aquest per Lozano. Lozano la baixa a rebre molt avall, eh? I atenció que no s'atreveix a enviar-la cap a Rafinha. Finalment l'entrega a Giroud. Giroud rebent també a la zona de mitjos. La deixa per Lautaro Martínez. El de l'Inter la deixa per Giroud, li ha habilitat bé l'espai que intentar fer trampasse que talla Moi Gómez. Aquest és Davis, Davis per Havertz, creuarà la divisòria, busca Isaac, el suec fa un passe que talla Lautaro, Lautaro molt esforçat ara baixant a defensar. De Vrij combinant novament amb Lautaro i Lautaro novament amb De Vrij. Els dos de l'Inter finalment l'envien ara cap a Barnes. Es fa un autopasse, creua una mica el camp, la deixa finalment al cercle central per Giroud. Giroud jugant molt per dins, eh? Giroud s'ho pren en calma i busca Lautaro Martínez.
El 10 de l'Inter la perd, vol entrar Upamecano, l'agafa Olmo, l'autor del primer gol del partit la deixa per Patrick Schick, aquest per Havertz, Havertz per Olmo, Olmo intenta filtrar un passe que talla Chilwell, ve el defensa del Chelsea, pilota per Lautaro Martínez. De nou, conduint enrere, la deixa per Giroud, Lautaro amb calma per Giroud, Giroud la protegeix i busca Silva, el de la Real sota per Lautaro, la deixa suau per Giroud, zona ja 3 quarts, Lautaro filtra un passe, talla Moy Gómez. Perdó, la filtra Lozano cap a Lautaro. La recupera el Newcastle. Aquest és Aritz de Lustondo. L'ha de protegir, enviar-la enrere per Moy Gómez. Moy Gómez infiltrant centres centrals per poder conduir l'atac de nou. Atenció a aquesta pilota que arriba al Miron, però era fora de joc. Miró 84. Marxarà Giroud, que s'ha desgastat molt baixant a rebre. La tindrà Camp, una oportunitat potser, per redimir-se i fer un golet. De moment, la pilota la toca el seu company d'equip, Silva. Silva per Barnes, Barnes la protegeix, intenta el passe que talla Aritz de Lustondo, minut 86, això és a punt d'acabar, el Miron per Patrick Schick, ja en contrari, la protegeix, la deixa per Olmo, Olmo la remena, Olmo de nou per Patrick Schick, el de República Checa per Lustondo, molt obert a la banda, avança metres, el supera Chilwell, podria centrar, Chilwell l'atrapa i l'envia fora, minut 89 i 40 segons, veurem quants minuts afegeix l'àrbitre. Però això és a punt d'acabar. Olmo per Almirón, el paraguaià a la centra, la treu De Vrij, no pot rematar el davanter i l'àrbitre que diu que això s'acaba aquí. 1-1, repartiment de punts que fan que el grup no es bellugui, amb Borja i en Cantonada es classifiquen amb 7 punts, en Drulic és tercer amb 5, el Ken acaba amb 4 i el Kop amb 3, després d'aquest empat a 1, final del grup B. Doncs hola a tothom, benvinguts al resum d'aquest últim partit de la fase de grups del grup B entre l'Inter d'en Kopecky i el Newcastle d'en Kena. El partit ha començat molt intens per part del quadre local. Lautaro provava un xut potentíssim per sota les cames d'Upamecano, que Oblak enviava a corna. El porter eslové de l'Atlètic de Madrid ha tornat a ser el millor porter que coneixíem. Ho ha refusat tot, també ajudaven els refusos Upamecano, tot i que aquesta imatge que ens posen aquí és una mica merda. Aquí tenim aquest cop de cap on ha hagut de tornar a intervenir Oblak. Molt bones intervencions realment del porter Atlètic de Madrid i el pobre Inter que no parava d'intentar-ho però es topava una vegada i una altra amb el mur eslové. Fins que al minut 45 ha fet una oportunitat en atac en Kena i molt bona jugada que acaba arribant als peus d'Olmo, fa el gir i fa un xut que bat a Courtois. No havien proposat gran cosa, però han tingut molt d'encert. Olmo, ets molt lleig, sisplau, surt d'aquí del Zoom. Finalment, al minut 57, han aconseguit l'empat els de Kopecky amb aquesta bona jugada que acaba acabant Rafinha amb un xut potentíssim que agafa descol·locat a Oblak. No és fàcil agafar-lo contrapeu, però finalment han aconseguit l'empat a 1. Repartiment de punts, però és insuficient pels dos equips que acaben eliminats. 6 xuts al pobre Kopecky i el Newcastle amb 2 que ja l'ha fotuda. Déu meu, Déu meu. No sé qui serà l'MVP, suposo que Oblak, perquè ha sigut el jugador més determinant. Anem a mirar-ho. No sé com quedarà això. De moment veig que Isaac és qui ha fet l'assistència, Dani Olmo és qui ha fet el gol i Rafinha té un 7,1. No veig que li estiguin donant... Aviam, qui té la millor valoració? Dani Olmo, però no rep l'MVP. I si faig així... Doncs el millor és Rafinha, però crec que considera que ha sigut un partit tan lamentable que ningú és mereixedor de l'MVP. No hi ha ningú amb la piloteta al costat. Doncs nois, sou molt dolents, és broma. O no? Em sap molt de greu pels dos eliminats. Us acompanyo en el sentiment i en el camí cap a casa perquè del grup B es classifica el cabron d'en Cantonada i en Borja.